Buen día, hoy es el domingo 6 de abril. Y después de 10 semanas, yo voy a hacer lo que yo puedo hacer a mí mateix. Perfecto, ve. Ve a mí como yo soy, hablar, cambiar la lengua también a masculina, de ir a la llena es así, eso es todo. También si hay algo que me diu, ¿por qué bonica la dona, una cosa como esta? Molta gent, no es solo mal los heteros, también la gent del colectivo LGTBI o también la gent del colectivo feminista de los dones. También hay es una cosa como la generación de las avias, que es muy complicada. Las feministas que son una meca o las donas que no tengo cap idea en dir que en tot el temps dona bonica, ma la meva dona una cosa com aquesta i jo dic la comunicació no ma, on és la comunicació, no, meu? Les 2 setmanes que vaig a passar no són molt bones, no per mi, jo vaig a fer com tots els dies més les coses que tinc que fer, això com la meva forma de reaccionar quan una persona me diu una cosa que me fa mal o quan una persona no me respecta o una persona fa en comparació que em pareix ors de o pitjor, una cosa que em fa mal, o una trucada que em va fer un noi, em van dir, madame, madame, això em va fer tombar per terra. Això perquè jo sóc molt respectuós, jo tinc moltes bones paraules, moltes bons gestes amb la gent de totes de la mà, que visca a Marsella, que són molt diferents, i jo sóc molt amable, com jo sóc. I això em va fer mal, també perquè a la França hi ha senyor, senyora o senyoreta, la senyoreta. Mira, va el senyoret, això és la cosa. I hi ha noi que treballa dins un joc que em va fer això i jo dic que és aquesta cosa, no? Això també, que la testosterona i tot això és molt petita i no coneixo no tinc un doctor al metge per conèixer els meus nivells d'hormones. Doncs on coneix cap, que és la meva. I tinc els calés, no molts, me tinc el meu l'atur, i amb l'atur puc potser comprar la testosterona i tot això, i com no coneixo els meus nivells no tinc endocrin ni res, no coneix els meus nivells. Doncs hi ha un grup, una colla de gent que són molt simpàtics, molt amables, i que són una mica solidaris amb mi. Una noia, un noi que està en la mateixa situació. La diferència és que és mel. Ten el treball, la feina, tot va bé, és de la regió, visca la. Doncs té els seus contactes, tot això, no? Això, després de 6 anys
Saps vegades que vaig a fer picura amb injecció de testosterona i no massa diferents i això me dona molt d'estrès. També és el mateix com vaig fer el coming out, és l'estrès de la pèrdua de temps. Tinc una pèrdua he perdut el temps, tota la meva infantesa, la meva adolescència. I avui també. Doncs és una constant que tinc en mi. Doncs ja stop, ja vaig a dir prou a les meves activitats, no tinc massa ganes de fer les meves coses que estim, com estim la mar, tot per les la mar, els esports i tot això. Jo també no vol anar a fer un esport en grup, en grup. Doncs, fins que no vaig a fer l'operació de meniu del meu pit, no vaig a participar en un mateix, en una colla d'esportiva. És la meva decisió i això és tot. Són 2 setmanes que no són molt bones. M'estic content perquè no és per mi. Jo tinc més és per mi perquè com jo lo sons i com jo em vaig aturar, com jo me tanc, perquè és una reacció que jo vaig fer ja molt de temps. Doncs, bon diumenge. Coratge per la vostra vida, coratge també per les vostres projectes, la vostra família, que tot va bé. Doncs, us faig la petonada. Adéu, adéu, petons.